Àngel Solar està especialitzada en solucions d'autoconsum industrial i residencial, aportant energia neta i sostenible contra el canvi climàtic. En autoconsum industrial, empreses com Congost Plàstics han confiat en Àngel Solar per l'obtenció d'estalvi mitjançant la instal·lació de 2.000 panells fotovoltaics que generen més de 1.100.000 kW amb una obtenció de més del 25% d'autoconsum. L'autoconsum residencial ha experimentat un fort creixement els darrers anys, oferint importants estalvis de fins al 70% en la factura de llum, així com deduccions fiscals amb energia neta i sostenible. Àngel Solar ha apostat per estar present en el canal retail amb un important acord MediaMark a nivell nacional que ens permet estar a prop dels clients per explicar els beneficis de l'autoconsum.